Us convidem als esmorzars privats per explicar-vos en què consisteix la nova iniciativa del col·legi, el segell de qualitat CUCAF. El segell de qualitat es tracta d'un distintiu que, com el seu nom indica, identifica les bones pràctiques i el bon govern d'un despatx professional d'administradors de finques. Amb això pretenem que aquell que busqui l'excel·lència en els seus processos de treball, estar a l'última en tecnologia, replantejar i modernitzar-se contínuament i dur a terme el seu treball amb rigor i qualitat, es vegi reconegut amb aquest distintiu. La finalitat d'aquests esmorzars privats és la d'ampliar la informació sobre el segell de qualitat i resoldre dubtes més concrets, de manera que per poder assegurar un bon funcionament seran esmorzars d'una hora aproximadament i en grups reduïts. S'organitzaran de manera periòdica, el primer dimarts de cada mes. Us animem a participar en aquesta iniciativa, que ningú es quedi enrere, a revisar i autoavaluar-se com un primer pas d'aquesta clara determinació en la cerca de l'excel·lència en la nostra professió.